voy a animar a hablar de Dark Orbit. Es un show que es de la galaxia. De tres empresas, que es MMO, que son Ace y Gru. MMO solo piensa en el dinero. Gru piensa en proteger la galaxia y a las personas. Y la otra empresa piensa solo en la segunda empresa. Así, en Dark Orbit, ni en Montes no. Es ni como este. La pone en it. Va al cero crédit porque es la en la que comences. La Leonor, que val 9.000 crèdits, Uridium. I la Goliath, que val 80.000 crèdits, Uridium. I és la millor nave del joc. Té 256.000 punts de vida. I la Leonor té 160.000 punts de vida. I la Polenis té 4.000 punts de vida. En la Goliath hi ha molts dissenys de Goliath. Com el disseny 1, que és de foc, un altre, que uns altres que són que pareix un avió i un que pareix que és un... No, una que pareix com si fora una U. I hi ha unes coses per atacar. Hi ha municions láser i també hi ha missils. Hi ha molts tipus de missils. Missils roig, que fan 1.000 punts de danino. I hi ha uns altres que fan 3.000 i uns altres que fan 6.000. I hi ha uns tipus de lançar missiles. Un que li dispara 3 missiles a la vez i un altre que vale 15.000 urdium que dispara 5. Ja el primer lança 3 missiles i vale 500 crèdits. La Goliath és lenta, però si li posa generadors de velocitat se passa un mapa en 4 o 5 segons. Però hi ha un altre que se diu Venganza, és la que més corre, que pareix una vagina gegant. És la més ràpida, té 180 punts de vida. Jo tinc la Leonor, i quan estem un mes ens regalen 15.000 urdim. I si passen 2 mesos ens regalen 10.000 i després 5.000. Hi ha una bola energètica que necessites molts... Necessites fitxeros i te posa en... Ja pots construir portes galàctiques. Necessites Uridium per aconseguir. Per aconseguir una porta galàctica necessita 100.000 uridium. N'hi ha molts tipus de làsers. El que més car és un làser de 3 cubs que dispara... Que té foc. Que dispara 4 vegades per segon. 2 vegades, 4. I hi ha... una cosa especial que se diu rep, que és de reparar la nau. Hi ha un rep 1 que val 10.000 crèdits que repara 5.000 danys per minut. Hi ha un altre que és rep 2 que repara 2.000, que val 2.000 que repara 20.000 danys per minut. Hi ha un altre que se diu rep 3 que val 5.000 que val 5.000 uridium, que jo això me la vas comprar, que repara 150.000 punts de vida, però com jo havia ficat generadors d'escut, me repara, absorbís el dany i me repara 100 punts de vida per... I
hi ha uns bans que nos ajuden a els punts per a matar. Hi ha uns que se diu flats que se poden destruir. Hi ha un altre que són iris que això solo els tenen els que tenen diners. Ja està. 5 minuts.